acull aquests dies una competició de joves enginyers a nivell internacional. Detenen un home per una falsa denúncia de robatori amb arma de foc. Montbui celebra la seva festa major. Aquests dies, 14 equips formats per estudiants universitaris internacionals participen a l'Anoia d'una nova edició del South European Young Engineering Days. Els estudiants d'enginyeria provenen de Rússia, Turquia, Polònia, Kazakhstan, Portugal, Bèlgica i també de l'estat espanyol, i han treballat en els prototips i vehicles elèctrics propis per participar en les competicions universitàries de joves enginyers. El que fem ara des de fa un parell d'anys és un event on equips universitaris han de presentar motos elèctriques de tot terreny, això és la Barcelona Smart Moto Challenge, i després també cotxes tipus fórmula elèctrics i de combustió, i això és el que es coneix com la Fórmula Student Andorra. Les noves instal·lacions d'Audi, Servicimo i Igualada han acollit la recepció dels equips d'aquesta competició universitària internacional, orientada a les enginyeries. Aquest escenari s'ha escollit amb la voluntat d'apropar al món empresarial la investigació i el desenvolupament de la mà dels equips universitaris que participen d'aquests projectes. Una aposta per la innovació en el món del motor en la mateixa línia en què està treballant el campus i que consta de tres tipus diferents de desenvolupament tecnològic. Després de tota la posada a punt i de les verificacions tècniques, el circuit del parc motor i el camp de motocross seran escenari de les proves dels vehicles creats pels joves equips, unes proves que són obertes al públic. Estem aproximadament una setmana i en aquesta setmana els equips han de passar les proves, diguem-ne, teòriques de justificació dels seus càlculs, i després els vehicles han de passar una sèrie de proves dinàmiques amb algunes de les quals compta el temps, i això el que fa és donar-li també una mena de rang de competició, encara que acadèmica, però competició, que és molt motivadora pels estudiants. Des de l'organització s'ha volgut posar èmfasi en la importància de promoure aquest tipus d'esdeveniments per tal de promoure el talent de l'enginyeria i incentivar els joves i el sector, i posar també en valor instal·lacions de la comarca de l'Anoia, com el campus motor i el circuit parc motor. Els Mossos d'Esquadra han detingut un veí de Masquefa com a presumpte autor d'un delicte de simulació de robatori. L'home es va presentar el 10 de juliol a la comissaria d'Igualada per denunciar un robatori amb intimidació. Segons la suposada víctima, un home l'havia abordat al portal i l'havia intimidat amb un arma de foc per robar-li les joies. Els agents que van iniciar la investigació van trobar indicis d'alguns detalls del relat que no encaixaven. Posteriorment, la policia ha esbrinat que l'home hauria venut les joies robades uns dies abans. Després de la descoberta, els Mossos han detingut el veí de Masquefa per simulació d'un delicte. L'home ha quedat en llibertat amb càrrecs a l'espera que el jutge el citi a declarar. Montbui ha celebrat la seva festa major, realitzada com sempre al voltant del 20 de juliol, la festivitat de Santa Margarida. Dissabte ha tingut lloc la cercavila de foc de festa major, que aquest any ha anat a càrrec del grup Mal Llamp d'Igualada. Amb sortida des de la plaça de l'Ajuntament, tot fent un recorregut urbà, els participants han arribat finalment fins a Montmercat, on s'ha realitzat un espectacle de foc. No hi han faltat tampoc a la festa major les barres de festa a càrrec de les entitats del municipi a la travessia La Tossa, el tradicional ball de nit de festa major a càrrec de l'orquestra Excellence i el concert de festa major a càrrec de la banda El Último Tributo, amb un tribut al grup Último de la Fila.